Bueno, Nina, ja estem aquí a la sala de màquines, del buque de Lluriac, i això d'aquí és el cor, no? De la formatgeria. Això seria el cor de iogurt. Molt bé. De iogurt. Com es diu aquesta màquina? El pasteuritzador. Pasteuritzador. Que és aquí on pasteuritzant la llet, que sempre iogurt i aquesta llet pasteuritzada. O sigui, el primer pas... És pasteuritzar. O sigui, la llet és fresca, perquè sempre la llet fresca també acaba de munyir les vaques, després pasteuritzar, que és el principal del iogurt, una bona pasteurització. A quina temperatura? Nosaltres feim a 85. 85-86 graus, uns 10, 15, 20 minuts, dependeix, a vegades 10, 15, entre 10 i 15 minuts. A 85 graus sempre. I queda una llet neta de microbiologia, de microbis... Segura. Sí, segura. Després serà freda, això seria el procés, després seria que ha de baixar la temperatura a uns 44 graus, 42 graus. Això també és molt important amb el iogurt, les temperatures. El iogurt no té cap de son, el que passa és que has de jugar molt a la temperatura. Quan has de baixar en aquesta temperatura hi posem els ferments. Els ferments aposta per iogurt. I que ho farem tot? Ho provarem, a veure si surt tot. En teoria ja tot hem pasteuritzat, perquè això és el procés, ja t'ho dic, és un poc llarg, perquè entre que la llet arriba a 85 graus té que menester pràcticament prop d'una hora. Després tens que menester aquells 10-15 minuts que ella té que aguantar aquella temperatura. O sigui que farem una versió curta. Farem, exacte, jo tindria ja la llet preparada aquí dintre, i ara tu veuràs com fem els pots, que això és el més fàcil, però també de vegades el procés que és un poc més, com te diria jo, no és llarg, però és un poc més lent, un poc més finet de fer-ho de vegada. I quanta llet produeixen les vaques que hem vist abans? No dependeix de les temporades, clar. És a dir, en compte que la temporada d'hivern sempre te durant més llet. Ara ja vam anar a temporada que les vaques se sequen. O sigui, ja ha de baixar de llet. I vosaltres feu iogurt a diari? No. Nosaltres fem molta demanda. Nosaltres no som una fàbrica que fa iogurt i ho té en estoc. Nosaltres no tenim estoc. Nosaltres jugam amb pedidos. Tant com la gent ens fa pedidos, nosaltres anem fabricant. Però sempre demanam que els pedidos m'ho hem de fer sempre 2 o 3 dies antes de que nosaltres els diluguem. O sigui, sempre duim iogurt fresc acabat de fer. Normalment no té mai més d'una setmana quan el duim a les botigues, mai. Molt bé. Mai. Anem a fer-ho? Vinga, anem a fer-ho. Agafar un pot. Ara hem de ficar la llet aquí dins, no? Exacte, dins els potets. Allà ompliguem. Això és perquè agafis amb aquesta mà i vas ompliguent els pots. I aquests potets s'han hagut d'esterilitzar abans? Sí, tot. Tot se té que esterilitzar abans. A més que nosaltres reutilitzam els pots, o sigui que els pots són retornables. Una mica més? Un poc més, un poc més. Perquè això després... Vale, ara ho tens bé. Vale, fem un altre. Un altre... O sigui que el ferment se posa després? El ferment se posa quan la llet està entre 44 i 42 graus. Vale. Posem el ferment. I ara només se tracta d'omplir i has de tornar a posar en calent una altra vegada en el iogurt. Com seria una iogurtera de casa, que ho poses allò que t'escalfi, doncs això ara també ho hem de posar que ell escalfi entre 7 hores, 8, dependeix també del temps. És que no estan bé per cuajats, diguéssim. Nosaltres fem iogurt cuajat. Molt bé. Però sí, cuajat que ho ha de ser, cuajat normal. Després hi ha iogurt batuts, i això nosaltres no ho fem, amb el iogurt cuajat. Veig que també hi ha potets de diferents mides. Sí, fem, que són les 3 mides normals que fem. Després fem tàpers més grossos, que a vegades tenim escoles o tenim hotels que ens en demanen. Tàpers de 2 litres també en fem. Aquestes bàsiques, això seria el bàsic que s'enduen a les botigues. Les botigues que tenim s'enduen a això bàsic, que seria aquest i aquest. Aquestes dues mides. Els petitons, normalment això ho fem més per restaurants i hotels rurals. Sí, se mida com individuals. Aquesta mideta agrada molt en aquests puestos, perquè ja poden servir així. Que són uns 100 grams? 120, com un iogurt normal seria. Aquest seria com un iogurt normal. Aquests són de 220 i van partir amb aquest. Hi ha gent que a vegades ho fa en iogurtera, però per fer iogurtera també heu de tenir sempre llet fresca. No pot ser mai llet de bric. En la llet de bric no fareu mai iogurt. I ara? Ho he de tancar? Tapar, potser. Tapant. Aquesta és la mida seva.
tapats, tots. Fort? No, però falta molt. Aquest no. Aquest no, perquè no està tapat. Un poc ben tapats, però molt no, perquè normalment després quan ells escalfen, ell s'acaba d'inflar i fas plof quan tu obres de coser iogurt. Sí. Mos buit. Exacte, ell mateix fa buit. No sabeu ara de s'escalfa ell. I Molt bé. això seria pràcticament el procés. Ara ens falta etiquetar-ho. Molt bé, perfecte. No. Endavant. Bé.